Roser, vols seure? Mira, estem soles i no ens sent ningú. Siga sincera amb mi aquesta vegada. Jo tinc por del que passa dins l'hostal. Contesta'm, de qui estàs enamorada? Digue'm, Roser, quin home t'ha fet mal? Has canviat una mica, criatura. Fa un quant temps que ni sembles la Roser. No te'n recordes de la meva pena quan t'estaves morint al nostre mas, ni d'aquells dies que et vaig fer la trena, ni de les velles que et portava al braç. Amb aquests dits et vaig rentar la cara, i quan tu esgarriaves els esclops, jo t'amagava de la nostra mare i per tu jo rebia tots els cops. I després, quan vas fer-te més grandeta, vivies tant en mi que en el quintar no s'hi trencava ni una trista veta que tu no ho vinguessis a contar. I ara ja ho veus, que m'has tornat sorruda. I amb aquests ulls i amb aquest aire ofès, calles com un ocell en temps de muda i jo, pobre de mi, no t'he fet res. Tu saps el que és sentir la carn lligada amb la d'un home. Saps el que és patir d'aquest amor. Que tu no ets casada, escalcada, no n'ets, però jo sí. I tant, si tu et casessis algun dia, com si soltera t'atrapés la mort, a mi em sembla, Roser, que et convindria saber una mica el que li passa al cor. I el que li passa al meu no t'interessa. No cridis, que per aquell menjar són iguals la criada i la mestressa i en el meu cas també t'hi pots trobar. Mira, Roser, les dones som callades amb això de l'amor i el sentiment i ens fa vergonya i tot que les mirades traeixin la cremor que ens va encenent i ens repintem els llavis d'alegria i un xic esquerpes per matar el semblor. Amb la casa i la feina tot el dia fem veure desmenjades que això és tot. I això no és res, és el vestit de fora. Això és perquè la gent pugui pensar que l'amor sols és fruita de mitja hora i amb la rutina la passió se'n va. Però, Roser, quan ets de bona mena, quan ets de les que gasten crit i plor, l'única cosa al món que val la pena és saber que t'estimen de debò. Quan un home és ben teu, deixa'l que rigui. Dus al vestit un gran clavell encès i a l'espatlla no et dol la creu que sigui i vas tirant i no tens por de res. Però, Roser, si hi ha una ombra petita en els seus ulls que et costa d'esbrinar, si un dematí comença una sospita i al cap d'una hora ho vas veient més clar i després la sospita ja és certesa, que són coses que senten amb l'olor. I quan pares la galta i ella et besa, sols t'hi deixa una marca de fredor. I ara és una mentida disfressada, i ara una relliscada i un descuit, i vols trobar-li el cor d'una vegada. I te n'adones que el seu cor és buit. Te n'adones d'una ànima sorruda que ja no pot fingir que li ets un pes i acabes per estar ben convençuda que l'home que tenies te l'han pres. Aleshores, Roser, vius a la quadra com una bèstia que no pot tirar i et desficies per saber quin lladre t'ha desbancat i te l'ha pres per mà. La feina t'aclapara i et castiga. Res del món no et distreu ni t'entreté. En cada dona veus una enemiga. En cada dona. M'has comprès ben bé. Vols esbravar-te amb ell, però recules. No saps si dir-li tot o girar full. I calles i somrius i dissimules perquè, esclar, també tens el teu orgull. I mentre que el teu cor sagna i vigila, vols creure en una il·lusió que et fas de que potser respiraràs tranquil·la, que et venjaràs o no l'estimaràs. Però és inútil i tampoc no hi guanyes. Aquesta angúnia et lliga més amb ell. La gelosia et crema les entranyes i no pots arrencar-te'l de la pell. I per calmar les febres i els desficis, perquè aquest home retornés a tu,
faries els més aspres sacrificis, faries tot el que no ha fet ningú i daries la sang d'una vegada per no sentir-te soledat que es fon, per no sentir-te dona abandonada, que és la cosa més negra d'aquest món.